el primer concert que organitzem des de Smuca a la temporada de CQK, i la idea és una mica aconseguir una mica de fons per organitzar la fira de l'any que ve, la fira de la música del 2016, i en aquest concert comptem amb el cor rock and gospel i el grup Nara, un grup de jazz fusió. Estem presentant el nostre primer disc, que es diu Zatara, que el vam estrenar al setembre d'aquest any. I res, ens fa molta il·lusió que ens hagin convidat al cor de Rock and Gospel, que ja vam coincidir amb ells fa un mes, i mira, és com una família ja. Director del cor Rock and Gospel d'aquí de la Roca del Vallès, pues, fa molta il·lusió poder fer aquest primer concert per a Smuca i també comptar amb la col·laboració de Nara i tindre aquest principi de concert super motivant i inspirador per fer un concert gospel de Nara. See is the way.